Avui serà un gran dia. L'any 2005, una agència de viatges va encarregar un psicòleg anglès, en Cliff Arnold, un professor associat a la Universitat de Cardiff, capital de Gal·les. Deien que una agència de viatges va contractar a Arnold a esbrinar quin era el dia més trist de l'any. En realitat es tractava d'un tema de publicitari, però Arnold s'hi va posar de valent i va treure una fórmula que és la següent. WD menys D minúscula per TQ dividit per M per NA. Una mica de temps, una mica de deutes de Nadal, festes passades, quilos de més, frustració d'hàbits no aconseguits. Ja han passat 3 setmanes i encara no has deixat de fumar, o ja hi has tornat. Poca motivació. El resultat de la fórmula és el tercer dilluns del mes de gener. Dilluns que ve, Blue Monday, el dia més trist de l'any. La fórmula és complicada. De fet, a més de complicada, és totalment pseudociència, i així ho ha admès el mateix Arnold. Però a nivell de publicitat s'ha fet servir per intentar vendre alguna cosa en aquests mesos complicats de gener. En tot cas, certament els dies que venen després de Nadal estem apagadots, com diria l'amic Tomàs Molina. Apagadots potser perquè toca, potser una mica perquè tranquil·litat també va bé després de tants dinars, contactes, sortides, festes. Bueno, aquest any una mica menys de contactes i festes pel Covid, però el Blue Monday ve igual, no hi entén de Covids. El mateix Cliff Arnold, inventor del Blue Monday l'any 2005, recordo, va ser contractat pel govern de les Illes Canàries per fer una publicitat específica a Anglaterra sota el lema Stop Blue Monday. Quin crac, Dilluns que ve és Blue Monday. De fet, com dèiem, ja porteu uns quants Blue Days i aquests dies hem de posar més energia, ser més feliços, buscar una excusa per muntar una festa per videoconferència, si vols, però celebra coses. Dedica't una estona avui i cada dia a ser feliç, perquè avui és un gran dia, però també demà també volem que ho sigui. Stop Blue Monday. Gràcies per escoltar-me. I ja saps, si t'ha agradat, pols amunt. Si encara no estàs subscrit i no et vols perdre el proper vídeo, l'altre costat, et subscrius. I totes les novetats, com sempre, a barto.cat. No dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú. Cuida't.